Benvinguts, o per segona vegada. M'ha tocat presidir la sessió del matí i vull agrair als organitzadors que em convidessin a fer-ho i també vull convidar especialment el doctor Sobrequés pel simposi i també vull donar gràcies al govern perquè va decidir ahir destensar l'ambient al simposi i proposar una cosa nova per entretenir els periodistes i els polítics espanyols i per tant per deixar que el simposi sigui més científic i anem a allò que volíem fer, no?, de començament. M'han demanat unes paraules i només diré dos minuts. Quan parlem de repressió i parlem de conflicte i parlem de poder, sé que aquest és un simposi bàsicament construït al voltant de la història i de la història de Catalunya i Espanya, però també deixeu-me dir que hi ha tota una teoria sociològica i una teoria política molt complexa, molt sofisticada sobre el poder, sobre la repressió, sobre la construcció de poder i de construcció d'autoritat. I en aquestes teories hi ha diferents aproximacions, però jo diria que hi ha tres dimensions que els teòrics del poder consideren o analitzen. La primera dimensió és el que podríem dir, alguns en parlen com la primera dimensió, no és molt imaginatiu, però és una dimensió del poder directe, el poder coactiu, el de la imposició, si voleu, el de la policia, el demanar i obeir. És una mica com el poder exercit ara a Corea del Nord amb el tiet del dictador. No li va agradar el tiet i el tiet ha desaparegut. Hi ha una segona dimensió, aquesta és la dimensió que la gent normalment analitza més, és la que tenim més en ment. Hi ha una segona dimensió, que és una dimensió, diguem-ne, indirecta, que és la dimensió d'amagar la realitat. És a dir, que, per exemple, el polític, que en comptes de dir sí entre A, B, C, doncs elimina C, que no se'n parli, això és una forma de poder. I en certa forma el debat sobre el simposi i sobre el títol del simposi és això, perquè no volien ni que parléssim de la possibilitat d'utilitzar la proposició contra per connectar Espanya i Catalunya. Això és una forma de poder. Una forma de poder. I després hi ha la tercera forma de poder, una forma de poder que és la de creació de voluntat. O sigui, no és ja ni amagar una realitat existent, sinó transformar en l'educació, en els mitjans, la forma mateixa d'entendre un personalment o un conjunt de persones col·lectivament els seus interessos. Això també és una forma de poder. I em sembla que aquestes tres dimensions són molt interessants i en certa forma articulen el simposi, perquè el simposi, entenc que ahir, jo només hi vaig estar una part del simposi, era molt sobre la primera dimensió del poder, sobre la coacció econòmica, política. Però avui canviem, no totalment, però sí que ens orientem a la part de la llengua, a la part de l'educació, a la part de la consciència col·lectiva. Això també és una forma d'analitzar els mecanismes de construcció de poder. I per això em sembla molt interessant la disposició del simposi. I paro aquí i em toca presentar ara mossèn Bada. El professor Bada és professor emèrit d'Història de les Esglésies Cristianes de la Universitat de Barcelona. Ha estudiat la història de l'Església Catalana amb molta atenció, sobretot a l'època moderna, i entre moltes altres coses, autor de Història del Cristianisme a Catalunya i del llibre Societat i Església a Catalunya, 100 anys entre Constitucions i Dictadures, 1876-1978. I avui ens acompanya per parlar de l'Església Catalana entre la resistència i la col·laboració. Benvingut i gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs a mi em toca parlar d'aquest clima entorn de la societat que hi el que fa referència al tema religiós. Tema religiós que queda reduït
malauradament encara en moltes coses, només amb el catolicisme, quan també doncs, fins a arribar a nosaltres caldria parlar dels altres cristians també, que també són una força i són una presència, però queda al marge del nostre tema perquè queda molt vinculat a la relació entre el poder monàrquic i l'Església catòlica al llarg d'aquest temps, des del segle XVI, que comença amb l'etapa de la confessionalització a l'acabar del Concili de Trento, i que aleshores continua doncs, venint altres passos i la guerra de successió porta tot aquest problema i també fa efecte a l'Església catòlica i per tant veurem aquestes afectacions de què venen. L'Església francesa, referim-nos a on sortirà en part el problema, és una església que havia anat a dintre seu formant uns grups i idees entorn sobretot al Col·legi dels Jesuïtes de Clermont quan arribi a l'acabar el Concili de Trento, per tenir present també altres moments en els quals els reis volien ser els caps de l'Església. Per això el cognom, per dir-ho d'alguna manera, donat a Lluís XIV moltes vegades és el rei cristianíssim, com el d'Àustria serà la Sacra Imperial Majestat, com el de Portugal serà doncs, el fidelíssim rei, i els de casa nostra, els reis catòlics, que no tenen res a veure i que queden amb catòlics o no, sinó que és el que la marca que els hi dona l'època de cara a entendre qui és i qui són el rei Ferran i la reina Elisabet. La confessionalitat és, per tant, el que avui nosaltres hem de tenir molt present en fer doncs, la perspectiva que tenim al davant i que, si Déu vol, es pugui arribar doncs, a tot el que cal fer-ho, és arribar a la confessionalitat, és a dir, que cada estat tingui una religió. Religió i estat queden junts, no es poden separar, i per això, aleshores, això vol dir que a tots els diversos països, i mirem a la franja, fixeu-vos que en aquell moment, quan s'ha acabat el Concili de Trento, el 1563, automàticament queden una sèrie d'estats que ja queden exclosos, com són els nòrdics, tots ells passaran al luteranisme, però per tant continuen dintre de l'òrbita cristiana religiosa, però tenen un enfrontament entre aquells que s'han mantingut fidels al catolicisme, aquells que comencen un nou episodi, i que aleshores fan que tota Europa sigui religiosa des d'aquesta perspectiva. Tenim el bloc catòlic, tenim el bloc de les esglésies protestants reunides per col·legialitat pràcticament, i tenim, per conseqüent, també la presència dels ortodoxes a la part oriental, i finalment ens queda encara la figura que hem de tenir present dels arquebisbes alemanys que simultàniament eren caps del principat i que van durar en aquesta situació de ser bisbe i senyor feudal del lloc, del territori, doncs l'etapa precisament a partir de la que nosaltres, de la que ells han viscut, i que aleshores presenta també aquesta figura de quatre arquebisbes que simultàniament són senyors del territori, que per tant són també senyors feudals i que per tant ens posen davant d'aquesta església multidimensional, i aleshores nosaltres també ens interessa veure què porta això, què marca de cara a entendre tot allò que porta la confessionalitat. La confessionalització és això, és vincular un esquema religiós amb les autoritats monàrquiques, i aleshores a partir d'aquí podem veure quines afirmacions fan, perquè seran frec a frec, resistència i col·laboració, els monarques faran una cosa i l'altra, la gent faran una cosa i l'altra, i per això he triat tres autors francesos que són els que van inventar i imaginar l'anomenada l'Església d'Estat. L'Església d'Estat és una església confessional, i els tres pensadors són Jean Bodin, de finals del segle XVI,
Pierre Pitou, finals del segle XVI també, i Edmund Richard el 1611. Ells imaginen què pot ser una església d'estat, quines vinculacions portaria aquesta església d'estat amb els monarques dels diversos territoris, i sobretot hi ha aquestes obligacions que ells treuen i que ells posen al davant. Això vol dir que el papa depèn dels antics concilis, això és el que li recorden i que cal que hi hagi, cal que es vigili també i es concedeixi a negar o no el plàcet i l'exequatur. Recordeu que aquests documents, que encara existeixen a la diplomàcia d'avui dia, l'exequatur és quan una autoritat superior dona pas a una acció concreta, dona un ordre, una decisió, tot això forma part d'aquest exequatur que ja havia començat en el temps del cisma d'Occident i que, per tant, havia portat endavant aquesta teoria. Fins i tot l'arquebisbe de París havia volgut que París es convertís en un patriarcat, agafant la forma oriental d'aquest títol que encara existeix avui a les esglésies ortodoxes i que, per tant, són també totes elles reflexen aquesta presència de l'autoritat. Per tant, l'autoritat monàrquica entra, penetra dintre de tot el que significa organitzar l'Església, viure l'Església d'acord amb tot això. Un tema que queda penjat, que havia quedat penjat a Trento, era la infal·libilitat. La infal·libilitat del papa en aquells moments no la defensaven, només que alguns teòlegs, sobretot els teòlegs de jesuïtes del Clermont Ferran, i ells marcaven la pauta per aquest camí, cosa que no tothom li feia, li avallia, i per tant aleshores va acabar firmant-se una pau en la qual es van ser elegits 60 bisbes de cop, perquè la resistència que havia tingut el papa Alexandre VIII era no fer nomenaments, tenir parats els nomenaments i per tant poder continuar fent el que volia, el que podia del nomenament dels bisbes. En aquí hem de posar aleshores doncs, la figura per nosaltres ja de Felip V, la postura religiosa que ell adopta, la postura religiosa que adopta Carles V, Carles III, però evidentment cal tenir-nos present i per això el títol no satisfà del tot, perquè evidentment la resistència i la col·laboració és per qüestions religioses que afecten la relació Estat-Església i per conseqüent no hi entra tant aquesta dimensió política i per conseqüent les coses van per un altre camí. Aquestes coses per un altre camí vol dir que quan Melchor de Macanaz escriu el seu pedimento fiscal per encàrrec del que serà Felip V, és un home que estableix per la seva experiència tres dimensions en aquesta obra titulada Pedimento Fiscal. El problema que tenien era la bancarrota pràcticament econòmica en què estava la situació, per tant calia reduir tot allò que portava compromisos econòmics, problemes de resistència a les coses que marcaven els reis i per tant en aquest moment a casa nostra les tres zones que marcaran la política catòlica són precisament, en primer lloc, l'estament eclesiàstic, quin lloc ocupa enmig de la societat i, per tant, com aquest nucli és el nucli que aleshores va creant un escaló que comença un escaló, el bisbe, cada bisbe, l'arcabisbe, el metropolita i el primat de Toledo, que l'havia recollit de la tradició visigòtica que tenien aquesta figura i que volien arribar a tenir també aquesta figura pròpia del catolicisme oriental. Tota església té dret a portar que és nació, pot moure aquesta situació i pot prendre decisions del tot. És un tema
que encara avui dia doncs, podria renovar-se, retreure'l una altra vegada, però que no va bé en aquests moments. La segona cosa era reduir el nombre de clergues, perquè en aquell temps, després de Trento sobretot, és una empenta que comença a portar una expansió del clergat, per això parlem d'església clerical o de clericalisme a l'església, perquè era el que marcava sempre, això sí, recordant que darrere hi havia un rei que supervisava i que havia de veure fins on arribava la missió d'aquella església en aquell territori. Per això, aleshores, encara en aquesta línia, com restringir el clergat és el que fa també en aquesta primera part i en el pediment fiscal, i per tant això es farà, complirà com a llei en el segle XVII i XVIII, i després ja quedarà l'empenta també per l'etapa posterior en el món europeu, i per tant quedarà marcat en aquest sentit i amb aquesta força. La tercera cosa és dos coses que venien del temps anterior, que era el dret d'asil i el Tribunal del Breu. El Tribunal del Breu havia estat una institució feta per Felip II, havia estat confiada sempre al bisbe de Girona, era per la qüestió va lligada a un altre tema que tots el coneixeu sense dubte, ja heu llegit, ja heu vist pel·lícules fins i tot sobre aquest tema, que és a veure en aquests moments qui és el que mana en aquest territori i qui ve la lluita entre els bandolers, recordeu que és un tema recurrent de l'època barroca, i uns bandolers que tenen por, que volen salvar-se la pell. I aleshores ells saben que el clergat és una persona intocable i per tant aleshores el que busquen és poder salvar-se, escapar-se'n d'una manera molt simple, que és la manera de fer aquesta institució, el Tribunal del Breu, en el qual el bisbe de Girona pot jutjar els bandolers, pot sentenciar-los a mort, pot condemnar-los si cal, i això ho pot fer el bisbe de Girona, i si en cas de plet entre dues jurisdiccions, aleshores el bisbe de Vic també es converteix amb el supervisor d'aquesta acció del dret d'asil. La segona qüestió és aquesta del dret d'asil. Recordareu molts de vosaltres possiblement que a l'època del franquisme era l'única cosa que portava tots els problemes a les esglésies, a la caputxinada, a tots aquests moviments que plantaven cara i que volien doncs, salvar-se d'una manera o d'una altra, i l'església era territori sagrat i per conseqüent no es podia entrar sense permís de l'autoritat, i és una d'aquelles qüestions que va durar en el seu moment, que va procurar continuar existint i martiritzant-nos la vida en bona part. Aquestes tres coses, per tant, són les que marquen el regnat dels reis de França, ja convertits en reis, una branca en la via de cristiana, i aleshores el primer que en sofreix també les conseqüències i que en demostra d'altra banda la seva postura personal és el bisbe Benet de Sala, benedictí monjo de Montserrat i arcabisbe de Tarragona, que va sofrir les conseqüències d'haver assistit a la crida que Carles III havia fet de trobar-se a Madrid amb aquells que volien recolzar la seva monarquia i el seu regnat. Això, evidentment, aquesta tira endavant, i els problemes que hi ha en aquests moments és altres coses. El propi Benet de Sala es troba doncs, agafat, no hi ha, les negociacions no donen resultat, Benet de Sala és condemnat a presó, és passat a residir a les terres d'Avinyó del papa, que eren vinculades políticament al pontífex romà i no pas dependents de la monarquia, i aleshores a partir d'aquí comença aquesta presència fins que
les negociacions donin bon fruit i Benet de Sala sigui convertit per l'arxiduc Carles amb el cardenal de la corona. El cardenal de la corona era un cardenal que elegien a cada monarquia, s'havien tret de la màniga, ningú els havia concedit, que era el de que a les reunions consistorials que hi havia dels cardenals amb el papa sempre hi hagués un cardenal per cada corona catòlica que la demanés. I per tant, aquests cardenals de la corona venien a ser com un nunci a la inversa. Era vigilar des de fora com anaven els concilis, poder-ho comentar, etc. És una qüestió que encara avui dia en alguns moments es noten a la cúria romana algunes postures en aquest camp. La segona qüestió era aquesta, restablir la situació econòmica. Fins aquell moment la situació econòmica funcionava de que els bisbes estaven atents a quan rebien la nota de la monarquia d'haver-se de trobar per pagar, per intervenir, per ajudar a la vida econòmica de la corona, era el moment en què volien fer-ho, però també volien deixar de fer aquesta ajuda econòmica, però tirava endavant i, de fet, es va anar avançant cada vegada una mica més en posar el món econòmic religiós i el món econòmic estatal doncs, en un mateix camí per anar de comú acord. Això es feia a través de la reunió de Corts, es feia aleshores en peticions del papa, es feien tractatives, però sempre havia quedat que era el papa qui deixava fer això, aquesta incorporació creditícia, mentre que altres havien de buscar altres formes i altres fons per continuar visquent la reunió de l'Església a casa nostra. Una tercera qüestió era aquesta qüestió dels concilis. Els concilis eren una tradició que venia des del temps dels gots, totes les branques tenien la seva església, la tenien també a França, per tant era una situació de l'organització col·legial, col·lectiva, estan publicades les actes, les podeu veure, l'edició publicada per la Balmesiana, i aleshores aquesta línia va marcar que els concordats es anessin fent, però després de Trento ja es perden i a poc doncs, les coses queden molt més vinculades a l'Estat que no pas a l'Església. Per això veurem que qui es compromet a ser el sostenidor econòmic serà el grup de bisbes que portaran endavant i tiraran doncs, endavant aquesta norma d'uns i d'altres. Una altra forma de reduir-ho era des de Trento s'havia produït una creació molt forta i a l'etapa també anterior de monjos, de monges, d'eclesiàstics en últim terme, i això portava un augment de llibertat i independència en matèria econòmica i aleshores es va quedar a veure què es feia i com es feia. I el tema, el cadastre, estava a la nova economia, es van fer les negociacions oportunes, va costar moltíssim, al final es va aconseguir, però era aquesta presència que tornarà a repetir-se després. Quan després de la desamortització de Mendizábal el 1835 es donin les lleis de desamortització, això farà que a partir d'aquell moment sigui l'Estat el que alimenta l'Església, el clergat, i per això els documents que tenim constitucionals del segle XIX són precisament a tots els concordats que es voten, doncs es diu quin règim d'economia econòmic tindrà, qui cobrarà, etc. Penso, per tant, que aquesta és una altra de les eleccions. I després hi hauria la presència de la Inquisició a Catalunya, que també cal tenir-la present i que, evidentment, porta els seus problemes i les seves dificultats.
La Inquisició aguanta i dura fins al segle XIX, que serà quan acabi amb la mort del professor heterodoxe d'un dels mestres de València, que va ser sentenciat per estar doncs, fora del lloc. Les altres coses que volia parlar, però que el temps se'n menja, si no m'equivoco, falten 5 minuts, o hi ha 5 minuts, intentarem ser fidels. Per veure, com us deia abans, que no es pot lluitar o batallar, i per tant que el tractament del que jo porto en aquesta petita ponència és nou, és aquest de l'economia, qui la mantenia, com es mantenia, i de veure com precisament les dues primeres documents constitucionals que tenim, que és l'Estatut de Baiona per part de Josep I i la proclamació de la lluita o la presència d'aquesta situació. La Constitució de Càdiz és aquella Constitució que té la frase més curiosa i més forta pel que fa referència a la constitucionalitat de l'Església. Tant és així que el text de l'article 12 de la Constitució diu: la religió de la nació espanyola és i serà perpetuament la catòlica apostòlica romana única verdadera. La nació la protege per lleis sàvies i prohíbe l'exercici de qualsevol altra. Perdó. Progressivament, el canvi que hi va haver constitucional a les diverses constitucions del segle XIX porten molt per aquest camí i sempre van en aquesta línia, que han de mantenir sempre l'Església Catòlica, i arriba un punt en què es canvia el culte i es diu que s'ha de pagar sempre el culte de l'Església, que s'ha de cultivar els eclesiàstics i després que s'ha de demanar un jurament per a l'exercici d'un càrrec públic, un jurament sobre la Bíblia, sobre el tema religiós. De les èpoques més properes a nosaltres i que poden servir, hi ha l'evolució territorialitat aplicada a l'Església Catòlica, i actualment doncs estem amb una església que acaba de fer una nova orientació a casa nostra, a Catalunya, fent una nova arcabisbat, Barcelona, que era un bisbat amb un bisbe que era arcabisbe a títol personal, com tenim ara a títol personal aquesta figura en el cas del Principat d'Andorra. I després, de l'altra banda, al costat d'això, hi havia també l'encàrrec de que s'havia de respectar la religió catòlica per damunt de tot. Quan es va fer el bisbat d'Eivissa, se la va passar també a Tarragona com a lloc possible, i els canvis concordataris són del 1976, i actualment és un dels temes també importants. És a dir, la territorialitat que pugui tenir Espanya peninsular ha de comptar a veure si és també doncs, capacitat per mantenir un canvi d'església, per mantenir una independència, i aleshores la presència d'aquest element catalanista a casa nostra el tenim al segle XIX ja amb bastanta força. Recordeu que la pàtria és del 1833, per tant, ve de lluny, i que sempre la problemàtica ve en el moment en què entra la paraula escrita o la paraula predicada. Evidentment, això porta els seus problemes. De vegades hem tingut por d'afirmar i no tenim fonts o en tenim poques, però en aquest cas mossèn Sansa, cap de vila, capellà de Tarragona i arxiver, que és el primer que es va enfrontar amb Miquel Primo de Rivera, ens va oferir una anàlisi de les edicions de catecismes publicades des de 1568 a 1928.
són 220 edicions catalanes de catecismes, 21 de castellanes, 10 de bilingües, una de català francès, cal afegir-ne encara dues edicions a Catalunya, dues a Perpinyà i una a Carcassona i una de bilingüe a Mallorca. Per tant, aquest catalanisme es fa present a través d'aquests catecismes que així es poden anar mantenint, i la celebració de la litúrgia en llatí fins abans del concili ja es canviarà. El pensament del catalanisme cristià consta o té com a punts de referència una carta pastoral del 1918 dels bisbes de Catalunya, i després ve una carta pastoral de segles més propers a nosaltres, temps més proper, i sobretot un document interessant que és poc conegut, és l'afirmació cristiana i el problema de Catalunya. Des de Roma s'havien donat breus papals en contra de 5 situacions que es tornen a repetir, i que aleshores doncs, es dona aquesta crítica que l'episcopat fa i la manera com han de tocar-ho. I la segona i última obra a tenir present és un tractat o una afirmació cristiana i el problema de Catalunya, que va ser redactada pel Consell Espiritual de la Lliga de Catalunya, òrgan suprem de la Lliga, era per tant del món seglar, i els ponents eren Berenguera Canonge sobre l'autonomisme, Carles Cardó Canonge sobre l'ús de la llengua materna a la vida cristiana, i Jaume Bofill i Mates sobre l'ideal de la fe en el moviment catalanista. Els assistents foren prop de 4.000 els que assistiren aquí a l'església de Santa Anna, la nova, i es va notar l'absència d'un bisbe, Reig, que després deixaria Catalunya per anar a parar a València i a Toledo. Simplement, com que ara sí que ja em diuen que he de plegar perquè més a més em passo, m'he permès el luxe només de portar una lletra, una pulla per guanyar les indulgències, que avui dia ens deixen molt fluixos, però parla del següent i amb això acabo. És la pastoral del bisbe Díaz de Valdés, del temps de Jovellanos, del temps de la guerra del francès i de la guerra contra Anglaterra, aquí concretament d'Anglaterra, i els diu això per acabar el resum que fa ell. Estamos pues, hijos míos, muy amados, en el tiempo de las angustias, de las adversidades y de las miserias. El enemigo de nuestra felicidad surca los mares para que paren vuestras fatigas, vuestras industrias y vuestros comercios. Cree con esto que acabará vuestra paciencia y que tendréis la vileza de no sufrir un daño para ser dichosos ciento. No sabe que el valoroso, esclarecido genio catalán antes consentirá morir que sufrir el yugo de que sus industrias tengan o no despacho según los antojos de un isleño. Ignora que Cataluña tiene luces y ve bien que importan pocos unos días de miseria a que sucederán siglos de abundancia. Yo os confieso que, afligido como estoy, al considerar vuestros ahogos, siento en mi interior un gran consuelo. Consuélame en ellas la memoria de vuestro valor, de vuestra fidelidad y de vuestro sufrimiento por los apuros públicos. Conociera vos los enemigos de nuestra nación y a buen seguro que se desvanecería su esperanza de acabar con vuestra paciencia. Sabrían que Cataluña y su brillante capital Barcelona es un pueblo heroico que, siguiendo el impulso de su amable soberano, a nadie cede, todo lo sufre y no es capaz de rendirse a las interesadas e injustas intenciones de los ingleses. Per tant, un text senzill i que acaba, evidentment, no, i acabo jo també, doncs dient que es donava indulgències a tots aquells que recessin una advocació que era visqui el rei, visqui la fe, visqui la lluita per la defensa de la catalanitat en el món. Res més. Gràcies.
Sí, sí.